Benvinguts a Ascó. Des de la regidoria de Turisme us volem engrescar tots a passar per al nostre municipi. Comencem l'any amb les festes de Sant Antoni, que tenen un atractiu especial, festa d'interès comarcal, i continuem passant tant pel mercat medieval, com pel concert d'agost, com per la festa del túning, o tants i tants atractius que té el nostre municipi. Podeu vindre i gaudir del riu Ebre, podeu navegar per ell, riu amunt o riu avall, podeu vindre i gaudir de la nostra natura, podeu gaudir del nostre patrimoni i la nostra història. Fa més de 1000 anys que aquí ja hi havia els moriscos, convivint amb els jueus, convivint amb els cristians, el nostre passat templer i tant i tantes coses que tenim per oferir-vos. Veniu i gaudiu-ne. Som el balcó de l'Ebre.